Acabat el debat, suspenem la sessió i farem la votació a 3:45 de la tarda. Diputada, s'ha suspès el ple fins a 3:45 de la tarda. La presidenta marca els horaris. La votació estava marcada per 4:45 de la tarda i per donar temps a tots els diputats, per si algú no pot assistir, votarem a 3:45 de la tarda. Gràcies.